A Ràdio Comerç, Josep Bou, regidor president del Grup Popular a l'Ajuntament de Barcelona. Un cop més, a Ràdio Comerç ens acompanya el regidor president del Grup Popular a l'Ajuntament de Barcelona, el regidor Josep Bou. Molt bon dia, regidor, com esteu? Bon dia, molt bé, molt bé. Bé i animat, eh? Farem camí, estic convençut. Ben fet. Volia preguntar-li, l'altre dia va fer unes declaracions. Bé, les seves declaracions també acostumen a ser moltes vegades agafades pels mitjans de comunicació. Va dir que si volem una cosa bonica anem a Sant Joan de les Abadesses, que Barcelona ha de ser un lloc de comerç, de vida, de gent, de tràfic. Expliqui una mica, desenvolupi això. Bueno, Barcelona és una gran ciutat, Barcelona és una metròpoli, una ciutat catalana, espanyola, europea, és una ciutat que ha de ser el que és, amb els seus carrers, amb els seus negocis, amb el seu comerç, amb la seva vida, amb els seus aparadors. I, per tant, no podem convertir en un paradigma de tranquil·litat i de pau i de passejos, perquè no serà Barcelona com Madrid, com altres països, com altres ciutats d'Europa. No ho serà i no pot ser-ho. Sí que hem de mirar d'humanitzar-la, sí que hem de mirar de buscar zones verdes, sí que hem de lluitar contra la contaminació, però hi ha coses que no es podran evitar. I és que, i sabem, i parlant de comerç, que el 57% dels consumidors, de la gent que compra a Barcelona, venen de fora de Barcelona. No podem pretendre que vinguin en bicicleta, perquè no vindran de fora, els Granollers, de Vic, no sé, no poden, entraran en cotxe. Per tant, el cotxe, sobretot les vies ràpides, aquestes vies, aquestes artèries importants, s'han de respectar, perquè es pugui transitar bé per Barcelona i arribar als llocs. Després, que volem inclús peatonalitzar un carrer, ho farem. Que es poden col·locar carrils bici, bé, però que no afecti a la circulació, que acaba afectant sempre el consum. I això sap perfectament Barcelona Global i altres associacions molt importants de Barcelona que hem parlat amb ells, que estan molt preocupats en tot això. Per tant, tranquil·litat, sí. No tindrem mai la tranquil·litat de Sant Joan de les Abadesses, ni de Torelló, ni de Manlleu. Vull dir, Barcelona serà Barcelona. I si t'agrada molt el bosc, no podràs estar a Barcelona, però no tinc gaire bosc. Haurem d'anar a un altre lloc. Vull dir, ens hem de fer pagues. També que estar a Barcelona té avantatges que altres llocs no els tenen. Tenim serveis, tenim tot tipus de comerços, tenim tot tipus de productes, tenim moltes coses que a Sant Joan de les Abadesses, per exemple, no tenen. Vull dir, hi ha un pro i un contra i això ho hem d'entendre. Vostè feia referència a aquest 57%, són unes dades que ha ofert algunes entitats, com Barcelona Obert, Barcelona Global, que parlàvem fa uns dies precisament a Ràdio Comerç, sobre tota aquesta gent que ve de fora a comprar a Barcelona. Per tant, es referia explícitament als talls de carrers que s'han hagut de tirar enrere perquè hi havia comerç i ciutadania que no els veia bé. Això creu que és degut a una mala planificació, perquè hi ha carrers que sí que funciona. El carrer de Sants o Creu Coberta, per exemple, ho han demanat i volen que al setembre es torni a fer, perquè el comerç no funciona, en canvi Via Laietana no funciona. Això a què és degut? A una mala planificació d'aquestes estratègies, a que el comerç és diferent, a que al centre de la Barcelona sí que hi va gent de fora, però als barris no? Què creu que passa? Evidentment, Barcelona està conformada per 10 districtes, 73 barris, que tenen molts d'ells la seva idiosincràsia, s'ha d'entendre. El cas puntual de Sants Creu Coberta, jo ho entenc perfectament. Ells viuen, més que tot, aquella zona del barri, que és un ambient molt maco, i quan tanquen, la gent surt i compra i dona voltes. És fantàstic. Però això no es pot fer en altres llocs, no es pot fer a eixos comercials com el París de Gràcia. M'explico? Hi ha coses que no es pot fer això. En aquell cas es pot fer, doncs que es faci. Quin és el problema? S'ha aprofitat el confinament per fer el que creien convenient. Jo no dic que la senyora Janet Sans o la senyora alcaldessa ho ha fet amb tota la bona fe del món. Això no ho diré mai, amb bona intenció. Però el que han de fer és escoltar. I escoltar les associacions comercials, escoltar el que ahir va passar a Foment, que es van reunir tots i van fer una espècie de manifest dient que hi ha coses que no es poden fer. S'ha de comptar amb l'economia productiva. I ja ho dic moltes vegades, i és així, dels 41 regidors, l'únic regidor que és empresari, de tots els 4 soc jo, i que té diverses empreses, que aixeca persianes, vull dir que se m'ha d'escoltar perquè tinc un llenguatge una mica diferent, una mica més agafat a la terra. No vinc del món funcionarial ni de la política. De fet, he entrat directament per circumstàncies a ser president regidor del Partit Popular, de l'Ajuntament de Barcelona. Però que s'ha d'escoltar, s'ha de comptar amb la voluntat i amb l'opinió de la gent, i després governar. S'ha votat els governants perquè governin, i ells tenen majoria, en aquest cas, tenen majoria. O li falten 3 regidors, però Esquerra Republicana
els va donant, i a vegades nosaltres també recolzem, vull dir que no. Van tirant endavant. Però aquestes coses de pintar els carrers és una cosa que no es consulta. O sigui, jo com a regidor me n'he assabentat per la premsa. Per la premsa he vist que han pintat uns carrers de groc o que han col·locat bicicletes. Això no es pot fer. I aquí estic convençut, que anem aguantant. Però miri, els taxis estan al 30%, els vehicles estan al 50%. Quan recuperem la mobilitat total de Barcelona, la Via Laietana intransitable, amb un sol carril, que és el que va costar obrir la Via Laietana, va ser... Per això es va dir Laietana, en nom dels laietans, els primers ocupadors de Barcelona. La Via Laietana que comunica a l'Eixample amb el port. És vital. Per on hem d'anar? Per l'avinguda Icària, on hem d'anar pel paral·lel. O sigui, això és vital. Doncs un sol carril. Al moment que pari un cotxe s'ha acabat la Meridiana. Això, la Via Laietana, això no pot ser. I tot això se'n darà compte i tirarà enrere. Estic convençut que ho rectificarà. El tema urbanístic no l'esgotarem aquí. En tot cas, sí que es va cap a models diferents a nivell internacional que probablement s'hauran d'estudiar i veure com es van implementant a la ciutat a poc a poc. Però també voldria preguntar-li sobre les iniciatives que darrerament ha aprovat l'Ajuntament. Hi ha entitats de comerç que diuen que el que estan fent és posar pagats, que no n'hi ha prou, perquè de mesures estructurals de liquiditat directa al comerç no n'hi ha hagut ni una part de l'ajuda dels ERTOs i que al setembre pot ser que la crisi sigui pitjor, perquè hi haurà alguns que aniran trampejant aquests mesos d'estiu, però que al setembre hi haurà una sagnia d'empreses. L'última proposta de l'Ajuntament ha estat incrementar el pressupost destinat a les llums de Nadal per poder-se fer càrrec del 75% de les llums en comptes del 50%, que és el que feien fins ara, i per tant els eixos comercials baixaran al 25%. Què li sembla aquesta mesura? Creu que, com diuen alguns, són petits pagats que es posen o són prou importants? Benvingut sigui aquesta mesura. Benvingut sigui perquè això és ajudar. És en mica, és un granet més de sorra, doncs això em penso que està bé. Però la política en aquests moments i la política a nivell de comerç, a nivell d'economia, s'ha de fer gran, amb lletres molt grans a Barcelona. Mira, jo que soc empresari i parlo amb molts empresaris del meu sector d'altres, jo li garantitzo que hi ha moltes empreses que estan mortes i no ho saben. I altres ho saben i n'hi han tirant, n'hi han aguantant i cauran. Al setembre, octubre, novembre, i per desgràcia arrossegaran autònoms, no paguen factures, vull dir, serà una situació molt complexa. I ens hem de fer pagues a l'Ajuntament. Jo els vaig demanar al seu moment, en un ple, que es fessin pagues de que l'Ajuntament havia de ser responsable i conscient del que podia passar a Barcelona, a l'atur de Barcelona. I perquè, esclar, si l'economia baixa, si l'economia comença a perdre pistonada, estem parlant de 8, 9, 10, fins a 12 punts de PIB. Imaginem-nos nosaltres una cosa mai vista. Per tant, què hauria de fer l'Ajuntament? L'Ajuntament s'hauria de conscienciar que ha d'ajudar el teixit econòmic, que és ajudar a la base social, d'acord, però sobretot la base econòmica, que és els empresaris i els seus treballadors. I la manera seria una baixada de fiscalitat. Ho vam demanar clarament. Què volem anar? Si n'hi ha ingressos, què volem anar a treure? O és que no podem perquè ens hem de fer càrrec d'una sèrie de despeses importants. Bé, hi ha un altre camí, un tercer camí, que és retallar a l'Ajuntament. Fer un Ajuntament més petit, més fort, més capaç, més organitzat, no tan costós, no tan elefantiàsic, tantes empreses, tants càrrecs, tant de tot. No, fem-ho més petitó, amb menys ingressos funcionarem bé, oi? I revitalitzar l'economia. I per això, llicències. Burocràcia, ho hem demanat altres vegades, una finestreta única. Fer una sèrie de coses que creiem que és molt important, oi? No sabem què farà l'Ajuntament. Jo estic convençut que anirà fent coses, però ens hauríem d'anticipar a el que pugui passar, perquè el que passarà econòmicament serà una cosa molt complicada. No vull qualificar-ho, però molt complicada. Vostè diu d'ingressar diners o liquiditat a les empreses, reduir l'estructura municipal de l'Ajuntament i reduir també els impostos. Vostès són dos regidors. Hi ha algun altre grup que li faci cas, almenys per fer més pressió, o és un rar avis, aquestes propostes que vostè fa? Jo veig aquestes propostes, les he fet puntualment, en la comissió, i haig de dir que nosaltres traiem bastantes propostes, i se'ns aproven. Jo estic molt satisfet de la feina que estem fent, també transaccionem. Va ser l'única vegada que tothom va votar en contra. Escolti'm, jo dic, és que estem parlant de Barcelona, la nostra ciutat, i els regidors tenim l'obligació de defendre Barcelona. I hem de portar Barcelona al lloc digne que ha d'estar, que la gent tingui una vida digna, que no passem situacions molt crítiques que passarem, i de fet hi ha famílies que ho estan passant. No,
vaig dar una sèrie de punts, a més, els vaig un per un. Un d'ells me recordo que era retallada de sous, inclús, de l'alcaldessa i de nosaltres. Jo era el primer, fem-ho, que guanyem prou diners, conxo, fem-ho, no passa res. A més, jo no m'esqueix el xocolate i l'oro. És l'exemple, és la imatge. És el dir, l'alcaldessa, els regidors s'estan arremangant i estan posant en ordre una sèrie de coses. No consumim, no sé, vehicles o taxis o coses que estan consumint. Estolviem. Jo ho faria, perquè mira, jo com a empresari, a la meva empresa, jo no he patat mai, no he patat ni tinc mai concurs de creadors, però he passat crisis, dos crisis importants, i jo sé el que s'ha de fer. Has d'agafar, posar el paper i començar a retallar. Tot el que no és imprescindible, deixar-ho de fer. I això costa molt. Això costa molt perquè, sembla que els hi toques la fibra. Però, jo seguiré dient el mateix, que penso que l'Ajuntament ha de gastar menys, per tant, ha d'ingressar menys, no en detriment dels serveis socials. Aquí no, perquè, per desgràcia, haurem d'augmentar les dotacions de serveis socials, perquè hi ha gent que a Barcelona podrà arribar a passar, no pobresa, que la pobresa, en fi, no podem discutir, però misèria. Per tant, l'Ajuntament ho haurà de posar aquí, ho haurà de posar en ja ho està fent, i Càritas i molta gent, però de moment haurà d'ajudar perquè no es vegin imatges dramàtiques. No hi ha més camí que aquest, administrar-se bé. Estem a l'estiu, fa calor i esperaríem ara que estiguessin les Rambles i la ciutat plena de turisme, que no hi ha. Hi ha eixos comercials turístics que també s'estan replantejant, que potser el seu model destinat gairebé única i exclusivament al turisme no és prou resilient per adaptar-se a situacions imprevisibles com aquesta, sinó també canviar una mica el model turístic. Vostè està a favor del turisme sí o sí? Creu que cal canviar una mica el model? Creu que cal canviar potser el model de turista que ve? Com s'exporta a la ciutat? O quina és la seva recepta per això? Barcelona ha de ser una ciutat oberta al turisme. Això en el frontispici. Oberta al turisme. I si no, que li diguin els bars, els restaurants i els hotels ara. Altra cosa és que es facin unes polítiques adequades. D'acord? I quin turisme volem? Aquí sí que podem intentar anar-ho reconduint. Però, esclar, si diem que l'Ermitage no, o ja veurem què farem, quan és un turisme de cultura, és un turisme de qualitat, és un turisme de classe mitja alta, vull dir, un turisme que millora Barcelona, perquè deixa diners, i estem dient que ja veurem què farem. No. Tampoc podem dir que és un turisme de motxilla, aquest de la bagueta o la Coca-Cola que no vinguin, però sí que és veritat que si ordenem Barcelona, tot aquest tema dels pisos turístics, tot això que es va fer tan malament que no es podia fer, la Barceloneta va quedar destrossada. Han anat reconvertint, han anat arreglant les coses. I hem d'anar per aquí. Però el turisme, mira, Barcelona té 1.600.000 habitants. I viu del seu autoconsum, sí, però és que al migdia n'hi ha més de 2 o 2,5 milions. Vull dir, hi ha molta gent i molta gent que ve de fora. I, per tant, aquesta gent ens consumeix molt aquest gran aparador que és Barcelona, que és molt important. Per tant, sí el turisme ordenat, sí el turisme de qualitat. Això és molt maco, dir-ho. Si no es fan polítiques, no ho aconseguirem. I s'han de fer polítiques. Mira, recordo, i acabo, totes aquestes demores que es va fer en el seu moment, oi? O moratòries, que li diuen, de construir una sèrie d'hotels. Però on anem a parar? Al final, el Deutsche Bank, un hotel meravellós que hi havia allà, al final hi haurà pisos de luxe. Però per què fem totes aquestes coses? Vull dir, i això és una política que jo no l'entenc, no la puc entendre. I això hem d'intentar convèncer el govern, no tant el senyor Jaume Collboni, que, en fi, té esperit com jo, molt comercial, però més el senyor alcaldessa, i dir-li que hem d'anar per un altre cantó, que Barcelona es mereix altres coses. Per tant, per acabar, Ermitage, sí. Ermitage sí, sense dubte. I a on s'ha de fer? En l'Espigó, on s'ha de fer exactament? Perquè es pot fer allà. No hi ha cap ni un de problema. Veurem aviam els aparcaments del trànsit, és un lloc idíl·lic. I, a més, els veïns de la Barceloneta, la gran majoria, no tots, perquè hi ha de tot, però la gran majoria estan que sí, que estigui allà. Que això ja és important. Hem escoltat, jo he anat allà, he tingut 2 reunions, en tindré més amb ells, i us he escoltat, i em diu, escolta, senyor, nosaltres creiem que sí, que això pot anar bé, que tot mica gira. Perquè Barceloneta és una mica, té un poble, una idiosincràsia. Dius, home, no volem que vinguin per aquí, sí, volem que vinguin, ho volen ells. Bueno, escoltem-los. Moltes gràcies, Josep Bou, regidor, president del Grup Popular de l'Ajuntament de Barcelona. Fins la propera. Gràcies per atendre Ràdio Comerç. Moltes gràcies, Albert, i bon cap de setmana.